Dime, ens pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol. Feu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc. Sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total. Acció. El Plató. En Tren és un bon noi. Hola, com esteu tots plegats? Benvinguts al plató del nou i emocionant programa d'un drama total acció per fer safreig. Un programa en directe per explicar tot el que passa a un drama total acció. L'autèntica acció és aquí. Sí! Ha, jo sóc en Jeff. I jo la Bridget. Potser ens recordareu de sèries com ara Un drama total d'Illa i de la seva seqüela més emocionant, Un drama total acció. Ha, ha! D'on ens van expulsar perquè ens morrejàvem i vam perdre 1 milió de cuques. Jo continuo dient que els petons venen molt a la tele. Però, ei, ara ja tenim el nostre programa, que és molt més divertit, oi? Sí! I tant. Ara podem estar junts. Ens fa molta il·lusió la nova temporada. Us agrada de moment a vosaltres? I els estudis són una passada, oi? Estem supercontents de ser aquí. Sí, parleu per vosaltres. Jo ja parlava per mi. Ha, però m'alegro que siguis aquí. Us presento l'Iva. Hem fet venir tots els col·legues de la primera temporada. Potser són uns perdedors, però no per nosaltres, oi, Jeff? Sou molt macos, nois! D'acord. Tenim en Cody. I en Noah! L'Ezekiel! Ei, el que estudia a casa! Un aplaudiment per l'Iva! La Kate i la Sadie! Oh, com som contentes de ser aquí! I donem la benvinguda a la Courtney! Denunciarem el programa, sents, Michael? Ui, molt bé. I en Tyler! Ets aquí, tio! Algú li pot dir a la Lindsay? També tenim la tira de textos i correus electrònics vostres. A més, us hem vist per la webcam a un parell. I això és super guai. Lizzie, vull dir, la calidoscopi, també hi serà. I, evidentment, en Tren! Oh, pobre Tren, oi? No és gaire just el que li va passar. Ens va fer tanta llàstima, en Tren. Es va tornar més boig que la meva germana quan li agafa l'al·lèrgia. Hola, Cindy! Però igualment és supermono. És que em torna el menjar a la boca cada cop que penso en el que li va passar. Oh, que fort, a mi també. D'acord, guai, moltes gràcies. Gairebé és l'hora de donar la benvinguda al nostre primer convidat. Però primer, mireu! Potser l'estada d'Alicia, un drama total acció, ha sigut curta. Però ha sigut bestialment intensa! La noia es va enamorar d'un monstre. I posteriorment va rebre un cop molt fort a les mans del xef Hatchet. El xef es pensa que l'ha mort. Mireu que espantat que està. Ja li està bé. Oh, m'encanta aquest tros. Mireu-la, és boníssim. Al final va ser en Duncan el que va derrotar l'Easy quan tots dos van pujar a l'escenari. Oh, quin drama! Però Alicia és una diva i no es rendirà. La nostra primera convidada s'ha fet passar per un os i l'han enganxat pixant en una piscina. Actualment, la número 8 de la llista dels més buscats per la policia del Canadà és Lizzie, àlies Calidoscopi. Oh, surto a la tele! Ui! Engrunes, veniu aquí! Escopi! Hola, Bridget! Hola, Jeff!
m'encanta ser aquí. Ens encanta tenir-te aquí, però quin pal, això del concurs. Ha de ser molt dur perdre $1.000.000. Sí, home, ja ho sabeu. Hola, noies! Hola, Easy! Hola, habitants de la terra de la tele! En Graham Galeta! És el meu exnòvio, en Graham! Va demanar un ordre d'allunyament l'any passat. Te'n recordes, Graham? Quina gràcia, i tant! Resulta que érem al judici i el jutge anava dient no es pot acostar a menys de 200 metres del demandant on haurà de respondre davant d'aquest tribunal. Va ser dura la separació, però em vaig espavilar. Per cert, Graham, canvia les cortines de la teva habitació. De què són, de plom? Oh, no veia res amb els binocles. T'enyoro, Graham Galeta. Estic enganxada a les galetes ara. Són tan fràgils. Una mica com algú que coneixem. I què, Easy? Trobes que és dur ser la primera expulsada del concurs? No ho sé, Jeff, digue-m'ho. És dur? Vam ser nosaltres els primers expulsats. Va ser decebedor? Humiliant? Una experiència didàctica, Jeff? Sí, que va ser decebedor, perquè, esclar, tens somnis del que faràs amb els diners i... Ei, escolta, les haig de fer jo, les teves preguntes. La meva vida és un llibre obert. Bé, encara no, però ho serà quan l'hagi escrit. I tu l'estàs obrint. Què et va passar pel cap quan et van haver expulsat? Quan t'adones que no reps l'estatueta d'en Chris? Home, no us puc enganyar. Ostres, tan dolorós és el record? No, però no us puc mentir. Em van instal·lar un microxip antimentides que emet unes descàrregues al més mínim indici de falsedat. És maco, aquest top bridge. Au! D'acord. I què va significar exactament no rebre l'estatueta d'en Chris per una noia com tu? Va voler dir que em vaig perdre l'estatueta de xocolata amb mantega. Oh, una vegada vaig fer una classe d'escultura amb models de xocolata. El mestre va dir que tenia molt sentit de l'equilibri. Au! D'acord. Em va dir que era una desequilibrada. Sí, és això el que em va dir. Em sembla que ha arribat l'hora de jugar un joc molt divertit, que es diu Veritat o Martell. Funciona així. Et fem una pregunta i si no dius la veritat, un martell immens baixa i et dona un cop que et fa caure de la cadira. D'acord? Si no me la fot l'implant, me la fotrà el martell. Què et sembla si el provem? No m'ha tocat. Molt bé, Scopi. Bridge, una pregunta, sisplau. Sí, d'acord. La segona temporada va començar molt bé per tu. Què diries que va fallar? Em sembla que va ser perquè vaig rebutjar l'aliança secreta amb el xef. Vols dir que el xef Hatchet va intentar fer una aliança secreta amb tu? Exacte. Em va dir que m'ajudaria a guanyar si compartia la pasta amb ell. Ostres! Em sembla que tenim unes imatges mai vistes. Genial! T'ajudaré a guanyar aquesta cosa. Ens partim els diners del premi 50-50. Em sembla que no. Uau! És increïble que el xef hagi fet això. L'impacte és bestial! Oh, mireu! Mireu aquest pobre noi. Es pensa que li toca a ell? Moi li faria mal al becari. Ha estat a punt d'enganxar-me aquest cop. I què va passar després? Em sembla que el xef va fer un pacte amb en DJ. Sí, el xef va fer guanyar la prova d'interpretació en Duncan perquè en DJ guanyés i jo perdés. Però ell no sé res, jo. Doncs ningú ho diria. Ara la pregunta d'un espectador. Glupans 350 pregunta: creieu que es carregaran en DJ? No en tinc ni idea, però a mi se'm va carregar el braç una vegada. Sí, ara tinc l'articulació trencada, mireu, cap enrere. I si parlem d'en Tren, ara? Sí, parlem d'en Tren! En Tren és un tio tan íntegre. No es mereixia el que li va passar, oi? Oh, i tant que no! I tot per culpa de la Gwen. Ei, un moment, Bridge. Van trencar. No va ser culpa de la Gwen. En Tren ha perdut $1.000.000 per culpa de la Gwen. Però en Tren no sap que la Gwen va anar a dir al seu equip que l'expulsés. Això no vol dir... Què? Oh, tio, què? Què t'empadolles? Què va fer la Gwen? És una broma, oi? Ostres! No li havia dit ningú? Ho sento, tio. Pobre Tren. No en tenia ni idea, ell. Oh, que dur. Quin disgust. Potser la Gwen va demanar a l'equip d'en Tren que l'expulsés, però el paio els hi feia perdre tots els reptes expressament. També l'haurien expulsat. Potser sí, però la Gwen va anar a la traïdora.
El va deixar i va dir a l'equip que l'expulsés del concurs només per salvar-se a ella. És molt mesquí. La Gwen ho ha de pagar. I en Trent també. En Trent no és innocent en això. I la vegada que es va morrejar amb la Heather. La Gwen estava feta pols. Te'n recordes? Sí! En Trent li va posar les banyes a la Gwen a la primera temporada. Però va ser culpa de la Heather. Va enredar en Trent perquè li fes un petó. No costa gaire enredar un tio perquè faci un petó a la titi més guapa del concurs. Què? No em puc creure que hagis dit que la Heather era la noia més guapa del concurs. Vull dir que no li havia d'haver fet un petó. Jo no ho hauria fet. És veritat. Tu també ets superguapa, Bridge. Ets dolça i carinyosa. La Heather té alguns defectes. Simplement és dolenta. O no te'n recordes que va ser supercruel amb mi la primera temporada? Era cruel amb tothom. Ah! Però continues pensant que era la titi més guapa del concurs. Potser hauries de sortir amb ella. I potser tu hauries de sortir amb en Trent. Trobo que el defenses molt. Us he ensenyat el que faig amb les pestanyes? Em sembla que hauríem de fer una pausa ara. Oh, ara vols que trenquem, Bridge? Oh, que simpàtica ets! Em sembla que vol dir una pausa pels anuncis. Tornem de seguida. El cafè dels atropellats del xef els ofereix aquest emocionant episodi del plató d'un drama total acció. Vostè l'atropella, nosaltres el cuinem. Tornem a seguir. Estem parlant de la Gwen i en Trent amb en Jeff i la Bridget. La cosa s'ha embolicat, però ja ho hem solucionat, oi, nois? Sí, d'acord, m'és igual. Sí. D'acord. Em sembla que la nostra parelleta d'enamorats no està sempre d'acord. La Bridget està... A favor d'en Trent? I en Jeff a favor. Jo, de la Gwen. Hem de resoldre aquesta discussió d'enamorats amb els vostres SMS i correus electrònics. Ah, i el pròxim cop us podeu comunicar per telepatia. Tinc psicosi. Desvolet i poders. Juraria que el meu psiquiatre va dir psicosi. D'acord. Mirem com està en Trent, primer. I si posem un vídeo, d'acord. Fem una ullada a la relació de la Gwen i en Trent. Mireu-s'ho. Ah, el primer amor. Ja me'n recordo d'allò. En Trent només tenia ulls per la Gwen quan li va cantar una cançó al concurs de talent. Que maco. Oh! Sí, va ser encantador quan van enterrar la Gwen viva i en Trent es va descuidar de desenterrar-la. L'incident de la platja estava totalment oblidat fins que a la Heather se li va acudir morrejar-se amb en Trent a davant de la Gwen. La Gwen va quedar feta pols. I en Trent també. A més, en Trent va compensar la Gwen ajudant-la a l'última prova. Va córrer al seu costat portant una pedra molt grossa. Va ser maco. I va convèncer la Gwen. Quan van ser als estudis de filmació, la relació de la Gwen i en Trent no va durar gaire. No van poder ser del mateix equip i la tensió de la competició els hi va acabar passant factura. Vols dir que li va passar factura a en Trent? Ell es va obsessionar una mica i la Gwen va passar d'ell i li va dir al seu equip que l'expulsés. Estava sabotejant les proves del seu equip! Els maquinistes l'haurien expulsat igualment. No es mereixia ser el guanyador del $1.000.000, d'acord? Molt bé, això s'ha d'arreglar. O parlem o ens apallissem. Molt bé, parlem. D'acord, ara ja sabem com ho veieu vosaltres. A veure què hi diuen els altres. Al principi estava totalment a favor d'en Trent, pobre noi. Però amb el vídeo he vist que la Gwen va quedar feta pols quan el Trent va fer un petó a la Heather. La Heather va fer un petó en Trent. És igual. Ah, no ho és. És com si tu diguessis que et vas comprar el nostre banyador blau preferit un segon abans que el comprés jo. I és veritat. Que no? Doncs jo estic a favor de la Gwen. És guapa i tinc els seus sostens. Jo a favor de la Gwen, però no perquè em caigui bé, sinó perquè en Trent és un perdedor. Perquè vol. Potser hauríem de parlar amb en Trent? Me la vas fumar per darrere. Has creat una barrera. Ara ja me n'he anat. Jo no sóc el teu criat. El nostre pròxim convidat, la seva nòvia el va expulsar sense manies i s'ha quedat sense $1.000.000. Sisplau, doneu la benvinguda a en Trent. Emetem en directe des del plató de Total Drama i ha arribat en Trent.
M'alegro de tenir-te al programa, tio. Perdona, allò d'abans. Li sap molt greu el que ha passat abans en Jeff. És igual. No ha sigut culpa seva. I doncs, què va passar, Tren? No n'estic segur. Tot anava molt bé fins que la Gwen i jo ens vam haver de separar. Llavors, ella i en Duncan van començar a anar junts. Que es prepari en Duncan, ho juro! Llavors va començar la competició. I alguna cosa més? Vols dir la bogeria aquella que em va agafar? Exacte, la teva bogeria. Vigila com ho contestes, això, perquè hi ha un martell gegant que podria baixar i fuma't una bona castanya. Suposo que vaig decidir que la Gwen era més important que els diners. Au, va, on és ara el martell, nois? Eren $1.000.000, tio! Nosaltres vam passar del $1.000.000. No ho sé, suposo que vaig perdre la meva partida. Vaig decepcionar el meu equip. Ho sento, nois. Ara t'haig de preguntar pel rotllo del número 9, tio. Mira això. 9 fossats, 9 banderes, 9 sales d'assaig. 4 lletres al teu nom, 5 lletres al d'en Tren. Si les sumes totes, tens... Un 9! No pot ser que ho faci tot 9 cops per mi! Oh, col·legues, no ve d'aquí, el meu número 9 de la sort? Ah, no? Oh, que idiota que va ser en Duncan. Ell sí que en sap de jugar. Això del número 9 no té res a veure amb la Gwen. Quan era petit, el meu avi em va regalar un tren de joguina. Just abans de morir-se ell, va caure una roda i només em van quedar 9. Vaig quedar fet pols. I la meva mare em va dir que el 9 era el meu número de la sort. Doncs vaig a favor d'en Tren! Jo també! Puc canviar, jo? Ja sabia que en Duncan tenia un pla. Veieu que avergonyida que està la Gwen? Doncs aquesta és la cara que farà quan sàpiga la veritat. Tenim molts correus electrònics aquí. La Blancaneu pregunta, Tren, quina mena de noies t'agraden? M'agradaven les noies com la Gwen. Suposo que m'hauré de fixar en altres. En mi, Tren! En mi, Tren! Ho sento, noies, però ha arribat l'hora de deixar pas al correu. Obre les webcams, Bridge. Com anem, Ginger? M'encantaria que et tornessis i que ho vaig per mi! Ja ho veus, una altra admiradora. Sí. Gràcies, Ginger. També tenim l'Steve, el Yeti de Vancouver. Com va, tio? En Chris McLean és el millor presentador! Per què feu un programa? Vosaltres dos foteu pena! Ei, Chris, si em volgués banyar amb aigua calenta... Tens la webcam engegada. Chris? No us cregueu res del que us digui Lizzie, està ben sonada. I tenim una trucada. Hola? La Gwen i en Tren fan pena! Visca l'IVA! Vas a favor de l'IVA? Per què? L'IVA havia d'haver guanyat els $100.000 i apallisaré qualsevol! IVA? Parlant de pallisses, ara recordo que ha arribat l'hora de... Això deixarà marca! No s'acaba mai, la humiliació. Col·legues, això són les imatges inèdites del concurs. Em sembla que ha vist la llum, en Duncan. Segur! I aquí està a punt de tornar a rebre. Tren, ja sé que aixafaries aquest noi pel que li va dir a la Gwen, però em sembla que un monstre està a punt de passar-te la mà per la cara. Au! No sé ni què dir en aquest cas. Això deixarà marca. Quina passada! Creieu que podria cantar una cançó? La vaig escriure quan la Gwen i jo havíem trencat. Oh, esclar, Tren. Em vas arrencar el cor de l'ànima. Ja no m'envies missatges de text. Ara recordo les nits que miràvem al cel i ara em fas sentir com un drap brut. Ja sé que no t'ho vaig dir mai, noia d'estiu. Eres tot el meu món i ara te n'has anat. Bridge, em sap greu allò que he dit de la Heather. Trobo que ets la noia més guapa del planeta. Oh, igualment.
Vull dir, el noi més guapo. Sou tan afortunats de tenir una relació tan sana i tan... ben equilibrada? Podríem fer sortir el martell? Em sembla que s'ha acabat. En Jeff i la Bridge us veuran el pròxim dia. Si no es despatxen. Hosti. Ens espera una temporada bestial. I això vol dir que us tornarem a veure en directe al següent programa al plató. Ah, no us descuideu de tornar a sintonitzar amb en Chris en el pròxim episodi més emocionant i dramàtic d'un drama total. Acció!